les notícies. Un conjunt de famílies empoderades i compromeses en l'educació dels seus fills i filles han entrat en acció i han decidit mobilitzar-se per compartir experiències d'allò que més els preocupa i motiva, l'educació dels seus fills i filles. Es reuneixen periòdicament a l'escola junt amb docents per organitzar xerrades, activitats, dinàmiques, debats i campanyes per reflexionar i fer-nos reflexions sobre bones pràctiques. I tan clar ho tenen que aquest curs juguen molt fort. Després d'un intens any, els més de 50 pares i mares del FIAC han preparat, llegit i defensat els seus manifestos, plens de propostes, consells i reptes a assolir, per a una educació integral, coherent, conscient i compromesa. Propostes fetes des de i pels pares i mares. Després d'escoltar tots els manifestos, les famílies han votat i han decidit que volen un nou curs FIAC a l'escola per continuar aprenent plegats. I volen que tots i totes, els que ara escolteu i segueu, a què espereu? Més informació al web i al correu electrònic del FIAC.